El Centre de Recerca en Agrigenòmica és un centre de recerca capdavanter en biotecnologia verda i en tècniques genòmiques aplicades a la millora genètica tant de varietats vegetals com d'animals. La nostra activitat es distribueix en tres pilars transversals, que són la generació de coneixement de frontera, la formació de nous experts i de professionals del sector i de la transferència de tecnologia. En el CRAC disposem d'equipaments i de personal altament qualificat que posem a disposició tant dels centres de recerca com de les empreses externes del sector. L'objectiu és promoure la transferència tecnològica i el coneixement generat perquè sigui d'utilitat a altres centres de recerca o a les empreses que acabi beneficiant a tota la societat. En el CRAC tenim una sèrie de plataformes tecnològiques que cobreixen tots els aspectes de la recerca en genòmica de plantes. El Servei de Creixement de Plantes del CRAC està format per unes instal·lacions que permeten el creixement controlat de plantes tant en terra com en cultiu in vitro, així com de cèl·lules i teixits vegetals. Amb aquesta finalitat, el CRAC compta amb hivernacles, càmeres de creixement visitables, fitotrons individuals i un laboratori per al creixement de plantes in vitro. El Servei de Microscòpia i d'Imatges del CRAC consta de diferents equipaments, instal·lacions i de personal que dona suport des de l'inici en el processament de les mostres fins a l'observació final en el microscopi. Les principals tècniques en què treballem en el servei són la microscopia de camp clar, microscopia de fluorescència, microscopia confocal. Últimament hem adquirit un microscopi de superresolució i també tenim un equipament de microdissecció làser. El Servei de Genòmica ofereix suport en anàlisis d'expressió genètica i de genotipat en xips de microfluídica i també en tècniques de biologia molecular com PCR quantitativa, extracció de RNA i també anàlisis qualitatiu i quantitatiu de fragments de DNA i RNA. El Servei de Seqüenciació Capilar disposa d'un seqüenciador. La metodologia és l'electroforesi capilar i s'usa principalment per dues funcions. Una és la seqüenciació convencional, que és la de Sanger, i l'altra és per la determinació de diferents mides de fragments d'ADN que prèviament han d'estar marcats en un fluorocrom. El Servei de Metabolòmica ofereix diferents tipus d'anàlisis per a la detecció i quantificació de metabolits, tant primaris com secundaris, mitjançant la tecnologia de cromatografia líquida i cromatografia de gasos amb espectrometria de masses. Actualment, tenim posats a punt determinacions com sucres, àcids orgànics, aminoàcids, carotenoids, carabinoids, entre altres. Totes aquestes capacitats, juntament amb d'altres centres de recerca, empreses i agents del sector, ens permeten generar solucions per fer front als reptes imminents relacionats amb l'agricultura, l'alimentació i la preservació del medi ambient.